Bon dia a tots. Avui recuperam una celebració per nosaltres molt especial. Superat aquests anys de pandèmia, tornant a l'església de Pierrey. I tot contents, hem preparat amb molta alegria, amb esforç, una celebració íntima, familiar i que ens agradi a tots i a totes. Per això, podem rebre el Betlem vivent amb una bona pensió.